Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar de Després venen els anys, la primera novel·la de Maria Folch que ha estat editat per Llibres de la Drassana. Maria, benvinguda. Gràcies. Després venen els anys. Què trobem a Després venen els anys? Trobem moltes maletes a Després venen els anys. Però plenes. Plenes de moltes coses. Trobem la història d'Europa del segle XX, trobem molta gent que ha de fugir, trobem gent que aconsegueix fer-se una vida a un altre país, en una altra llengua, en un altre món, quasi bé. Trobem la Guerra Civil, trobem la Segona Guerra Mundial, trobem una miqueta de Primera Guerra Mundial, trobem Castelló, trobem París, trobem Pola, trobem Roma... I com s'enuga tot això? S'enuga pel protagonista. El protagonista és un Michele Fiorin. És un home que va fugir d'Ístria, quan Ístria era italiana, als anys 30, va fugir a París. De París se'n va anar a fer la Guerra d'Espanya, de la Guerra d'Espanya se'n va anar a fer la Segona Guerra Mundial, que ell diu al llibre que no eren dues guerres, que va ser una guerra llarguíssima. Fa la resistència a França, fa la resistència a Itàlia, i quan acabada la guerra torna a la seva ciutat, ha de tornar a fugir i fa cap a l'Alguer. I fins que arriba Maria Folch, o escriptors com Maria Folch trauen a estos personatges i a estos homes de l'oblit. Sí, no sé si de l'oblit, però la història dels istrians que van haver de fugir va ser una història que em va interessar molt quan la vaig saber, i em va cridar molt l'atenció el fet que, tot i estar molt interessada en la història contemporània d'Itàlia, no en sabia res. I a partir d'ahir vaig començar a llegir tot el que trobava i vaig començar a pensar en la història que podria escriure, que havia de ser una novel·la, perquè volia explicar les coses menudes de la vida que els passen a les persones, a les que la història els passa per sobre com una venta. Per què està tan oblidada aquesta història, o no se vol reconèixer aquesta història a Itàlia? O per què és tan gran desconeguda, no és, tot aquest exili que no el coneguem? El problema a Itàlia no és tan desconeguda a Itàlia, és... A mi una altra de les coses que em va cridar molt l'atenció i em va molestar una mica és que a Itàlia tot el món en té una opinió fortíssima, sense saber-ne res. I és que és una història que ha estat molt utilitzada per la dreta, molt fastigosament, que l'esquerra ha fet un mea culpa massa tard i molt mal fet, i tothom té una opinió sobre aquesta pobra gent que va haver de fugir, i en el fons a tothom d'aquesta pobra gent que va de fugir no li importava res, sinó com podien utilitzar-los políticament. I em van entendre molt, em van fer molta... I sobretot el fet que gent que venia d'una zona que havia sigut italiana només 20 anys, els pitjors 20 anys de la història d'Itàlia... A més, ho contes molt bé l'inici de la novel·la. Que venien parlant bene, que molta d'aquesta gent acabara a l'Alguer, que aleshores era... La gent aquesta que parlava vènet van fer cap a l'Alguer, que aleshores era una ciutat que parlava català a una illa que parlava sard. Ara es parla menys català i menys sard, però aleshores... I em va semblar una carambola lingüística estupenda. I això. I d'ahir, de l'Alguer a Castelló. De l'Alguer a Castelló, no, o de Castelló a l'Alguer. És una de les coses, un sencer que estan molt ben nugades les dues històries. Castelló és la meva ciutat i jo no visc a Castelló fa quasi 18 anys. I escriure de tota aquesta gent que té ciutats senyorades, jo també en tinc una. I el protagonista de la novel·la havia passat part de la guerra a l'Hospital de les Brigades Internacionals de Benicàssim i em va vindre... crec que quan vaig començar a escriure no pensava que hi hauria tant de Castelló a la novel·la i se m'ha col·lat. No estava Castelló en la novel·la? Estava, però estava el de Michele. Estava aquest cafè on vas a prendre un cafè, no, que és un xinès després? No, no estava. Estava
estava previst que hi haguera el Castelló de Miquele, que jo per motius d'estudi conec bé, el del 37 i el 38 i el Castelló que cau, i se m'ha colat una mica més del que em pensava el Castelló de Blanca, que és el meu, que és el contemporani, vaja. Per què Castelló és tan poc a la literatura? Falten autors? Una escola? No ho sé, no ho sé. Bo, ja Manuel Vicent ha escrit sí, alguna Manuel cosa. Vicent, sí, el Bora Mar, i el Bora Mar. També la Malva Rosa, ells també, Castelló. No ho sé, no ho però saps. Bueno, ara ja. Ara ja. I el que té és que recuperes una part molt important de la memòria de la ciutat de Castelló. Sí, sí, que la coneixia i que tenia moltes ganes d'explicar-la i que ell, ser soldat italià que estava allà, em venia molt bé per a... I em feia... m'avellia molt explicar-la des del punt de vista de la novel·lista més que de la historiadora, intentar explicar la vida de la ciutat en eixos anys terribles i sobretot en eixos dies terribles de juny del 37. Un dels encerts des del punt de vista de la novel·la és tota l'estructura que té. L'estructura que cada capítol, són capítols prou breus, però estan dividits en tres parts. Una part en primera persona, que és Blanca i el seu periple i les seues converses en Fiorín. Una part en un alter ego, que és l'email, i després la documentació. És una novel·la que és una novel·la històrica en molta documentació, però no passa com en altres novel·les, que te se fa Ferragosa, si te la tragues. Gràcies. Imagina que el procés de lectura, d'escriptura, haurà sigut molt costós per això. Sí, em va costar 3 anys. La veritat és que els diaris, els articles de diari, tampoc estaven previstos. Al començament a mi m'agraden molt com a font els articles de diari, perquè ajuden molt a copsar l'esperit dels temps, diguem, no? I vaig començar a buscar-los i a traduir-me'ls per a mi, i en un moment donat, quan estava a mitjan, més o menys, vaig pensar, ostres, podria incorporar-los com un regalet al lector. I quan ho vaig decidir, me'n vaig adonar que em venien molt bé, perquè la novel·la és molt sentimental, és una mica... I els articles m'ajudaven una mica a baixar el to, no? A tornar a la terra ferma i a... I suposo que es podria llegir saltant-se els articles, però tinc la impressió que acaben d'arrodonir el tot plegat. No? Maria Folch, després venen els anys, editat per Llibres de la Drassana. Ha estat un plaer parlar amb tu. Moltes gràcies per recuperar la memòria de Castelló, la memòria de l'Alguer, la memòria d'unes persones que han viscut exilis durant molts anys i sobretot per fer-nos i fer aquest regal que és Fiorín. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu.